Val, el tema de l'entitat relació ja estava acabat, ara era o bé fer un repàs o bé solucionar alguns exercicis que tingueren en principi un poc de tot i tal. Però hi ha un fitxer així que és el d'exercicis entitat relació textos complets, també estan les solucions, per tant simplement així farem algun, el comentarem i ja està. Està el de les enciclopèdies, que, bueno, que no és massa gran, i això de una agregació. Ja vos he dit, podrien eixir solucions diferents. Si intenteu fer-lo, que vos recomano intentar fer-lo sense veure les solucions, si vos és diferent, doncs m'ho presenteu i jo vos dic si està ben encaminat o no. Vale, podríem fer este de la policia de trànsit, que té més cosetes, val? No sé si heu intentat fer-ne algun d'estos, no us heu mirat encara, val. Val. Molt bé. Diu, la policia de trànsit d'un determinat país, que està dividit en demarcacions de trànsit, val? Ara sí podríem dir, país, dividir en demarcacions. No anem a posar una entitat de països perquè tot això fa referència al mateix país. Val? Per tant, no. Simplement hi haurà demarcacions, una demarcació serà una zona o el que sigui. Vol informatitzar el seu funcionament per a tindre un millor control, especialment del que fa multes i accidents. Això és simplement introducció a lo que demana. El cos de trànsit està format per guàrdies, tal. També. Una entitat cossos de trànsit, no. El cos de trànsit, imagina que és tot. El que sí que hi ha són guàrdies que estan destinats a una determinada demarcació. Abans ja havíem dit que ens apareixia les demarcacions i tal, i zones, doncs, correcte, així ja tenim els guàrdies i les demarcacions, de cada guàrdia ara ens dirà una informació, cada guàrdia està destinat a una demarcació, no sabem si ens dirà que una demarcació té molts guàrdies, però no és massa suposar que en una zona puguin haver molts guàrdies. Val? En tot cas, ho posaríem això com a suposicions. En una demarcació poden haver molts guàrdies. Val? Diu, encara que és usual que canvien d'una a una altra. Vale. Això és paregut a lo del joc de rol, que un personatge estava en una sala i podia canviar de sala. Això pots interpretar com a que tu vols saber en la sala que està o vols saber en totes les sales en les quals està. Igual que així, de cada guarda, podries voler saber en quina demarcació està o en totes les en què ha estat, o simplement te diu això, que pot canviar, però tu vols saber en la que està actualment. Jo no ho interpreto així, no. De totes formes, si tu ho interpretes d'alguna forma, vas a suposicions i dius, jo interprete que l'enunciat vol dir que vull que me guarde totes les demarcacions on ha estat treballant. I per tant me faria falta també la data, perquè si no, no saps ara en quina està. Com ahir no te parla res de data d'això, jo entenc que me vol dir ara eixe guàrdia en quina demarcació està. Per tant, només una. De cada guàrdia es desitja saber el seu número, el nom, l'adreça, etc. N'hi ha que pensar una clau, diu, el número. N'hi haurà el nom, pot ser dos guàrdies que tinguin el mateix clau, el mateix nom, etc. Diu, de cada demarcació, a més del seu codi, interessa conèixer les dades actuals referents a la quantitat total d'habitants. Una quantitat, no vol dir que este habitant, tal. Els vehicles que paguen impostos en la seva demarcació, els conductors amb permís de conduir expedits en la demarcació i informació històrica, ara sí que diu que és un històric, referent a multes i accidents. Ahí sí que faria falta una relació amb la seva correcte. Sempre que diu un històric o alguna cosa, sempre hi hauria que posar ahí la data de tal. Així ja podríem anar posant entitats i relacions i tal, però també mos ho va explicar un poquet més al llarg de l'enunciat. De moment així sabem que hi ha les demarcacions, una quantitat d'habitants. Els vehicles que paguen, no diu quantitat de vehicles, diu quins vehicles paguen impostos en cada demarcació, en cada zona. Per tant, ens imaginem que ens va eixir una entitat de vehicles i n'hi haurà que relacionar de cada vehicle. Ahí jo tinc una Digues. Perquè per la quantitat total d'habitants, de vehicles, aleshores jo dic quantitat de vehicles. Vale, anem a veure. Està la quantitat de... Vale.
té raó, està un poc confós. Val? Podríem interpretar-ho com així. Vale. Entonces, imaginem que volem saber de cada demarcació els habitants i també la quantitat de vehicles. Val? En principi ho posarem així, però després ens donarem compte que de cada vehicle n'hi ha que posar unes dades i que tal. I al tindre aquesta relació, perquè ens dirà, cada vehicle volem saber en quina demarcació paga els seus impostos. Clar, entonces, així seria informació redundant. Si tu tens un llistaet de cada demarcació quins vehicles té, doncs eixe quants vehicles sobraria, perquè a partir de quins vehicles podem saber quants vehicles. Doncs en principi anem llegint i posarem així els habitants, quantitat d'habitants i quantitat de vehicles, però després la llevaríem. Molt bé. Conductors, també podríem pensar que tots són quantitat de conductors, però després veurem això. Diu, tant les multes com els accidents es produeixen en una demarcació determinada. Podrem saber que aquesta multa està en aquesta demarcació o aquest accident està en aquesta demarcació. Tindrem una dosa de multes que es produeixen en una demarcació, ara després veurem lo de la ID, i els accidents també en una demarcació determinada. I una consulta freqüent serà conèixer les multes o accidents que s'han produït en una data determinada. Si tu vas a voler després consultar en aquesta data quines multes han hagut, com ho fas això? Això és perquè vols guardar la data de les multes o vols guardar la data dels accidents. O bé en un interval de dates. Entre aquesta data i aquesta data quins accidents han hagut? Això simplement no estem dient res. Tu guardes. Així tindríem. Guardem de cada... Perdó, este no, hola. Jo volia este altre. Ara no val. A veure, el source tampoc no m'està agarrant, no me troba. Que hem de trobar això. Vaig apagar i encendre d'això. Així. Per tant, suposem que tenim així, de què estàvem parlant? Interval de dates. Si tenim així les multes, si jo s'hi posa de cada multa la data que té, a més de la identificació i de tot això, això serà un llistat de multes on en cada multes tindrem el codi, no sé quantos, la data, tal. Si jo poso que aquesta multa és del 4 del 5 del 19 i que aquesta multa és del 4 del 7 del 20 i que tal, jo després, a partir d'aquest llistat, podré obtindre les multes que s'han fet en una data determinada o bé en un interval de dates. A partir del llistat, manualment jo podria dir les multes que estan entre tal data i tal data, per el mateix. Simplement ens està dient que volem guardar la data de la multa i ja està. Les multes s'identifiquen per un número, però que serà identificador només dins de cada demarcació. Això què vol dir? Que si jo tinc diverses demarcacions o zones, aquesta és la demarcació 1, la demarcació 1, la demarcació 2, la demarcació 3, jo així tindré la multa 1, 2, 3, 4, però en aquesta altra demarcació també tindré la multa 1, 2, 3 i en aquesta tindré la multa 1, 2, 3, 4, 5. Eixa multa no té res que veure amb eixa, simplement, correcte,
Per tant, si totes aquestes multes estan en la mateixa entitat de multes, jo no puc posar aquest número de multa com a clau, aquest número, sinó realment s'identifiquen perquè aquesta és la multa 2 de la demarcació 1, la multa 2 de la demarcació 2. Número de multa més el codi de la demarcació seria la clau. Però, com tindrem una entitat de demarcacions i així posarem la relació eixa, una multa, una demarcació, una demarcació, moltes multes, la demarcació eixa no es posa com a atribut perquè ja està com a entitat. Per tant, com dic jo que l'identificador de multes és el número eixe més el codi de la demarcació? Doncs amb el doble R² i la ID eixa d'ahí. D'acord? Molt. Per això tenim això. Eixa multa té una ID respecte a la demarcació. Més coses. Els accidents es codifiquen diàriament amb un número seqüencial. Es codifiquen amb un número. Seqüencial vol dir 1, 2, 3, 4, 5, que no se repetisquen, que tal. Doncs simplement els accidents, un número. Així està subratllat aquesta fetge, no sé per què. Això no hauria d'estar subratllat. La clau és el número d'identificació de l'accident. D'un accident t'interessa saber l'hora i el lloc on s'ha produït, el guàrdia que l'ha atestat, l'accident, els vehicles que s'han vist involucrats, anem per part. Fins així, l'hora, el lloc i el guàrdia. Perdó, això no vull. De cada accident, l'hora, el lloc, la data que ens demanava abans també, i el guarda que tal. Així jo no posaré un atribut de guarda perquè ja ho tinc així, els guàrdies. Per tant, ho farem en una relació, aquest accident, tal. Així li hem posat una E, a veure... Potser no ho diu explícitament que obligatòriament de cada accident n'hi haurà que veure tal, però no sé si ho dirà després. En tot cas, això vol dir que no podrà haver un accident sense guàrdia. Si no ho diu l'enunciat, us recomanaria posar així. En suposicions, jo suposo que no pot haver un accident sense guàrdia. És a dir, el que ha donat parts de l'accident. Igual com la demarcació. També crec que devia l'enunciat que un accident ocorre en una demarcació, és obligatori incloure aquesta demarcació. Més cosetes. Els vehicles que s'han vist involucrats. En cada accident, així encara no podem saber això dels ciutadans, els vehicles. De cada accident, els vehicles que tal. Aquesta solució no és meua, així han abusat de les E's. Jo no haver posat, per exemple, aquesta E, perquè potser podria ser un accident que no hi hagi vehicles o que hagi pegat a la fuga i no tinc constància de quin vehicle és i tal. Per tant, sempre que l'enunciat no ho diga clar, que serà obligatori o el que siga, jo no li posaria això. I en tot cas, si se posa, anar a suposicions i dir, mira, jo he suposat que és obligatori, tal. Per tant, els vehicles que han hagut en cada accident, els vehicles, i este d'ací no ens diu res, però un vehicle podria participar al llarg del temps en molts accidents. I els ciutadans afectats en l'accident. D'aquest accident, els ciutadans afectats. En un accident, molts ciutadans, un ciutadà pot veure's afectat en molts accidents. I el dany causat. Eixe dany, on ho posaríem? Així en l'accident? Així en ciutadà? No, voldrem saber, en aquest accident que va ocórrer ahir, Pep, quin mal se va fer? O Pep, en l'accident de fa 2 anys, quin mal se va fer? Aquesta relació encara no l'hem vista. És diferent, eixe dany d'eixe dany. Este dany és el dany del cotxe, si s'ha trencat el capó o el que siga, i este és si algú s'ha trencat la cama o tal cosa. Este és el del ciutadà i este és el dany del vehicle.
Més coses. Dels ciutadans afectats. D'estos últims, dels ciutadans, volem saber si eren o no conductors en l'accident, a més del vehicle que conduïen i tal. Clar, això potser podria tindre diverses solucions. Imaginem que aquesta relació no la tenim, val? Volem saber si eren o no conductors. Pues d'aquest accident, tots els ciutadans estos afectats podríem posar així un atribut de sí o no, de conduir sí o no. Val? El que passa és que, dius, vale, en aquest accident conduïen 4 ciutadans, però quin cotxe el duia cada un? Val? Ahí no sabríem cada conductor quin cotxe duien. Per tant, voldrem que els vehicles involucrats en aquest accident, de cada vehicle en tal accident, voldrem saber quin ciutadà el conduïa. Val? I així ens fa falta l'agregació d'ací. Este dany només depenia d'estos dos. Vale. I ara volem saber cada vehicle qui el conduïa, però no relacionaríem ciutadà en vehicle, perquè volem saber el ciutadà que conduïa aquest vehicle en tal accident. Este vehicle potser ha tingut 4 accidents i en cada un ara ha sigut el pare, ha sigut el fill, ara ha sigut tal. Per tant, volem relacionar aquest ciutadà en parelles de vehicle-accident. Per tant, ens faria falta aquesta agregació d'ací, que no li hem posat així nom a l'agregació, si això és participó o participar, verb, participacions en accidents o no sé si no se m'ocorre alguna altra paraula. Però bé. I per tant, un ciutadà pot conduir en molts accidents, sinistres, per exemple. Sinistres potser seria més que res sinònim d'accident, perquè, perquè en les assegurances, cada accident, cada cotxe podria ser, sinistres, per exemple, molt bé. I ara, com pintem esta d'ací si és un o molts? Dius, a veure, el vehicle Ford Fiesta tal, en este accident, el conduïen molts ciutadans? No, només un cotxe en un accident només el pot conduir un. A no ser que n'hi hagueren dos fent el tonto en el cotxe del conductor, en l'assient del conductor i estaven conduint els dos, però no té massa trellat, val? En principi, cada vehicle ha de constar només un ciutadà que l'ha conduït. Però una persona pot conduir un cotxe en molts accidents o el que sigui. El vehicle que conduïen, el dany físic que ha sofrit, el cotxe, el qual es qualificarà de 1 a 5 segons la gravetat. Així faltaria posar el domini, de 1 a 5, no està posat ahí. Crec que estava parlant del dany d'ací, també d'1 a 5, i dels vehicles també, el dany d'1 a 5, també faltaria el domini. En un moment determinat, un vehicle té un únic propietari. Voldrem saber qui és el propietari d'aquest vehicle. I diu que pot anar canviant en successives vendes, però resulta interessant conèixer els distints propietaris que cada vehicle ha tingut. Ara sí que ens diu, jo vull saber quins han sigut els distints propietaris de cada vehicle. De la compra d'un vehicle interessa guardar la data de la compra o de la venda, conforme us vaig dir-li, el quilometratge que tenia el cotxe ixe, 0 si és nou, i el seu estat de conservació, de la A a la E en sentit decreixent, o me dona creixent o decreixent. Això si cas ho posaríem en altres restriccions d'integritat, la A serà el més pitjor estat o el millor estat o el que sigui. I per tant, així els vehicles, així hi haurien diverses solucions. Aquesta solució d'ací m'agarra dos relacions. Una per a dir quin és el propietari actual i altra l'històric de propietaris, anteriors. Això seria propietari anterior. Entonces, el propietari actual només és un i n'hi ha que anotar la data de compra, els quilòmetres i l'estat en què estava, o bé, si són els anteriors, un vehicle pot tindre molts propietaris anteriors. En esa relació de propietario... ¿Està? Està, sí. Si tu poses data actual, t'apareixeria directament qui és el propietari actual. Clar, jo ja he dit així propietario anterior, val?
Si així, una altra opció seria dir no tinc aquesta relació i així posem tots els propietaris. Val? I per tant, per la data que tu dius, podríem saber qui és el propietari actual. Val? Molt bé. I això seria una opció bona i potser la millor, valga la redundància. Però imaginem que potser un vehicle ha tingut 20 propietaris i és una consulta freqüent saber el propietari actual d'un vehicle. Val? Pues per a no fer una consulta de tots els propietaris per veure quin és l'actual, doncs dius, bueno, me vaig a posar així de moment quin és l'actual i així quins són els propietaris anteriors, per no tindre la informació repetida així i així. De forma que així un vehicle, tu diries qui és el seu propietari, ja està, val? Mentre que si això no ho tingués així, hauries de veure, dels 20 propietaris que tenia aquest vehicle, dis-me la data més recent, el que tingui la data més recent, aquest és el propietari actual. Estaria bé. Val? I si el quilòmetre i l'estat només canvia el cotxe, sí. aquest propietari actual, el quilòmetre i l'estat no sobraria. No, què? Sobraria. Si això són els propietaris actuals, anteriors, estos són els anteriors. Correcte, així en tot cas propietari anterior, propietaris anteriores. Val? Torna a dir, això no ho va fer jo, però jo hauria posat això, propietaris anteriors. Val? Perquè si són tots els propietaris, la informació estaria repetida, el propietari actual estaria així i així. Per tant, això seria els propietaris anteriors. Val? Entonces, l'actual va comprar així, tenia 3 quilòmetres i tal. I així, de cada parella vehicle, és a dir, en cada compra d'aquest vehicle, la data, els quilòmetres i l'estat. Vale, per què cregueu que pot estar eixa N? Perquè un propietari Bueno, un propietari té molts cotxes i cada parella de vehicle propietari tindrà la seva data, un quilòmetre i un estat. Espera que no mesclen l'altre, vull dir, i el propietari ve un cotxe amb un altre ciutadà i el propietari pot tindre després un altre cotxe, que serà igual. No, això simplement vol dir de cada parella de vehicle ciutadà, de cada parella de vehicle propietari, data, quilòmetres i estat. Per exemple, Pep, Ford Fiesta que hi ha aparcat, l'ha comprat en tal data, en tal i en tal. Pep, un altre cotxe, l'ha comprat en una data tal i tal. Per què diu que Pep, eixe Ford Fiesta, pot tindre moltes dates de compra, quilòmetre i estat? No, un ciutadà pot tindre diversos vehicles, per tant, una ocurrència d'ací seria Pep vehicle A, Pep vehicle B. I per a Pep vehicle A, en principi, moltes dates de compra, Pep al vehicle A. O sí, si és molt rebuscat. Sí, que l'has comprat. Correcte, l'has venut, t'has arrepentit, li has tingut morrinya i l'has tornat a comprar. Eixa N significaria això, és molt rebuscat, però podria ser. Però, bueno, li has venut al teu fill i després el teu fill ja no el vol i jo què sé, poder ser podria ser, però bueno, així busquem un exemple d'atribut multivalent i compost. Té moltes, eixe datos jo no hi posaria datos, tots són datos, seria compra, té moltes compres, este ciutadà en este vehicle té moltes compres, cada una de les compres té una data, uns quilòmetres i un estat de conservació del vehicle. Sí? Va. Les multes. Les multes es posen a un vehicle en concret, una multa no se posa a dos vehicles, per tant, una multa es posa a un vehicle. I, a millor d'este no sé si dirà res, però a un vehicle li poden posar moltes multes. I se li posa també al propietari corresponent. Compte no són, les multes es posen a un vehicle concret i al propietari corresponent. Per tant, podríem posar així, eixa multa se li posa a aquest vehicle i aquesta multa una altra relació en ciutadans o alguna cosa per a dir que aquesta multa se li posa a aquest ciutadà? Sí? No? Per què no? Si està el vehicle afecta a si la multa afecta a aquest vehicle,
Si la multa afecta aquest vehicle, jo ja sé així qui és el seu propietari. Val? Per tant, està posada així. Així. Bueno, ara anirem a ell. Val? Veiem primer això. És a dir, l'enunciat pareix que ens diga de la multa posem el propietari i de la multa posem també qui és el seu... De la multa posem el vehicle i de la multa posem que se li posa a este ciutadà. Però com bé has dit, doncs no, perquè si d'esta multa podem saber a quin vehicle i així veiem que este vehicle qui és el seu propietari, doncs no té sentit indicar altra volta dir esta relació. Val? No, jo no l'haurà ficat directament en el propietari, en el ciutadà. En el propietari. I si tu, els guàrdies que li posen una multa a un cotxe, li la posen directament al propietari o li la posen a la multa? No saben qui és el propietari. Vale? Tu la multa la poses... Clar, si el propietari no està, que està mal aparcat el cotxe, la multa la poses al cotxe. Val? Després ja anirà a parar al propietari, però tu la multa la poses al cotxe. Val? En canvi, si la multa li la posares a este, dius, per què li has posat la multa? Li hauràs de dir, el cotxe matrícula tal és el que tenia, val? Estava mal aparcat o alguna cosa. Ja li dius ahir el cotxe. Val? Per tant, una multa, no sé si ho dirà l'anunciat, però sí que és quasi obligatòria. Si no li poses a un vehicle, aquí li l'estàs posant la multa. Val? Bueno. Vale. I ara tu dius, eixa data jo l'haver posat així en la relació. Val? Realment donaria igual. Tant la data com el lloc de la multa, com les pessetes, mira si és antic això, o el tipus de multa i tal, donaria igual posar-ho així que així. Si fos una relació de molts a molts, no, o va ahí o va ahí. Però en com una multa té només un vehicle, val? Pues en el moment en què tu dones d'alta la multa, no sé com dir-ho, en aquest cas seria el mateix. Com una multa només té un vehicle, pues dius, per a la multa A, vehicle Ford Fiesta, li posa en esta data, o bé la multa A en tal data. En aquest cas seria el mateix. Els atributs. Altra cosa és que no haver tingut esta E. Si no haver tingut esta E, perquè imaginem que hi ha multes que se posen als ciutadans per passar en roig el pas de zebra o el que siga, que no se posa un cotxe. Doncs esta E no tindria sentit perquè hi ha multes que no es posen a vehicles. Esta E vol dir que totes les multes es posen a vehicles. Però si l'enunciat ens diguera, no, pot ser que hi hagi multes a vianants o el que siga, eixa no estaria. I si volguérem la data només en què li has posat la multa al vehicle, doncs sí que no es posaria així, es posaria així. Si volguérem per exemple, un altre atribut, que no sigui la data, el motiu del vehicle, el motiu de la multa respecte al vehicle, no tindria sentit així que estaguera, perquè potser li estàs posant una multa a una persona i el motiu del vehicle no té sentit. Així sí que tindria sentit posar-lo així. Només per quan la multa està posada a un vehicle li posarem així el motiu del vehicle que estava mal aparcat. Però la data li l'has de posar sí o sí i totes les multes tenen vehicle, per tant la data igual dona que estigui així que estigui així. Ara, eixe dany no té igual que estigui així que estigui així. Eixe dany és perquè com un accident poden haver molts vehicles. No li poden posar així ni al vehicle, perquè un vehicle pot ser en molts accidents. Però com una multa només és en un vehicle, esto és igual dona posar-los ahí que ell. Sí? Va. Més coses. De la multa, havent d'especificar-se el lloc, ja l'han posat, el tipus d'infracció ja l'han posat, l'import ja està, i el guàrdia que posa la multa. De cada multa, el guàrdia que posa la multa. Com sovint, el guarda no podrà demanar la documentació, per exemple, el cotxe mal aparcat, serà la base de dades la que proporciona informació sobre el propietari del vehicle. Així ens diu el que estàvem veient abans. Si així li havíem posat aquesta multa a relacionar-ho en un conductor, en un ciutadà, doncs diríem no li pega eixa perquè la multa moltes voltes no sabrem i serà la base de dades, la multa, tu t'encarregues de dir que aquesta multa és d'aquest vehicle i després ja, com t'has guardat cada vehicle quin ciutadà és, la multa ja li arribarà a aquest propietari.
Va. Un vehicle s'identifica per la seva matrícula, que mai canvia, doncs, bueno, la matrícula, el codi. Altres dades d'interès del vehicle són la demarcació on paga els impostos, demarcació no demarcacions, per tant, un vehicle paga els impostos en una demarcació, el tipus, si és automoto, aquest tipus, si és automoto, el que siga, així a voltes potser podríeu dir, bueno, doncs fas així una especialització de vehicles, l'hexàgon este que posàvem, i teníem les motos per així, les cotxes per així i tal. I vale, quan fèiem aquesta especialització? Quan els cotxes o les motos teníem o uns atributs diferents o se relacionaven en altres entitats diferents i tal. Però si així simplement volem saber el tipus de vehicle que era, doncs diguem així, la classe o tipus o el que siga, i si volem en un domini de moto, cotxes i de car o el que siga, i ja estaria, val? No cal fer tota l'especialització en subentitats i tal. Doncs ja estaria. Dubtes d'això? Crec que no m'han deixat res. Digues. Totes les entitats estan en singular. Vale, això, el que he dit. No, aquesta no és una solució meva i el que jo vaig dir en plural, jo aconselle posar-ho en plural. Perquè ho posen en singular, quan comences a llegir, dius, ostres, policia de trànsit és una d'això, o país és una entitat, país. Dius, no, no és una entitat, perquè si intentes posar-ho en plural, països, dius, tot això és d'un país, no tix l'entitat de països, no la vas a guardar. També vos apareixia, el cos de trànsit està format per guàrdies, doncs una entitat de cos de trànsit, guàrdies i tal. Si seguim amb el consell de posar tot en plural, té una entitat de cossos de trànsit, n'hi ha molts cossos de trànsit, no, cos de trànsit és un, guàrdies sí, correcte, val? Però no tinc molts cossos de trànsit. Si això digueres, no, és que volem guardar la informació dels Mossos d'Esquadra i de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil i de tal, són diversos cossos. Doncs vale, sí, però així no està parlant res d'això. Per tant, jo recomano posar-ho en plural i tot majúscules també. No tampoc de més importància, però... Sí? Més coses? Les relacions no estan en l'infinitiu. Eixa una altra, també. Són verbs, potser ja són més qüestions de cada un. Sí, hi ha gent que ho posa així. Un guàrdia està adscrito a una demarcació, però clar, una demarcació, per exemple, afectar, participar, conducir, conductor, això tampoc és un verb, accidente. Bé, doncs també una recomanació, no vos vas a posar més res d'això, però jo recomano l'infinitiu i ja està, però no té més importància. El conduir... A veure, ciudadano de demarcació. Este conductor, això ho han vist? No sé si parlava al principi de que de cada ciutadà a quina... A veure... Ah, vale, lo dels ciutadans, no? Ara no ho trobo. En quin paràgraf està? De cada demarcació? De cada demarcació, la quantitat de conductors amb permís de conduir... Ah, això, els conductors amb permís de conduir, tal. Vale. Sí, és el que estàvem dient abans, de si posàvem així la quantitat d'habitants que pagaven, la quantitat d'això, o bé posar així. Si volem saber cada ciutadà el seu DNI, el seu carnet de conduir, en quina demarcació el té, doncs això. L'enunciat potser no ho deixa molt clar que vulguem posar això, però posaríem o una o altra, o la quantitat d'habitants que paguen les demarcacions ahir o el que paguen les demarcacions. En el carnet de conduir expedit ahir, o bé cada ciutadà quina és la demarcació on s'ha expedit el seu carnet de conduir. Més cosetes? Bueno, digues. El què? Possible millora. Ah, possible millora.
Podríem posar l'entitat guàrdies com una entitat específica de l'entitat ciutadans. Bueno, vale. Sí, així de cada guàrdia tens un nom i la DIR suposa que serà la direcció. Els ciutadans també tens un nom i una direcció. Imagina que li poses una multa a un guàrdia o que un guàrdia té un accident. Val? Per tant, Pep, el guàrdia Pep, estarà donat d'alta tant ací com ací. Val? Per tant, per no tindre dues entitats i la informació repetida de Pep que està ací i allà, podríem fer això. Podríem fer que tots els ciutadans de cada ciutadà tingueres, no sé, el DNI, el nom, el domicili, tal, i una especialització posant així els guàrdies i no sé com dir-li a l'altre, a veure com estava, o simplement així, ja està. No poso res més. Perdó, no sé si estava en blanc. Els ciutadans, n'hi ha un tipus de ciutadà que són els guàrdies concretament i tal. I per tant, a aquests guàrdies simplement li posaríem el diferent d'ell, que era el número, i ja hereta tot l'altre dels ciutadans. Això... I el que és conductor, podríem posar-lo com una especialització de ciutadans? Els conductors... Home, si un guàrdia pot ser conductor, podria posar-se superposada. Abans, quan no ho teníem, això seria parcial, perquè no tots els ciutadans són guàrdies. Potser encara pot ser parcial perquè així estaran ciutadans, guàrdies, conductors i involucrats en un accident, que anaven a peu o el que sigui i tal. Superposada perquè un guàrdia pot ser un conductor. Els guàrdies ja ho relacionaries amb les multes, etc. Els conductors tindrien la data del qual... Correcte. Per exemple, este ja estaria en la demarcació i així estaria el conductor que diu ahir, l'expedir tal. L'expedir el carnet o el conductor. Només dels conductors volen saber en quina demarcació tal, només dels guàrdies volen saber aquest número, etc. Ara, si ho posem així, la clau dels guàrdies sempre s'hereta la de dalt, que en aquest cas havíem dit, posem DNI per exemple. I ara, aquest número no el podem subratllar perquè la clau ja és el DNI. Entonces, si volem dir que el número IXE no pot tindre números repetits, no tenim més remei que anar-nos-en a l'apartat d'altres restriccions d'integritat i dir-li això. El número del guàrdia és únic. És únic, val? Molt bé. Més cosetes. La E esta, doncs això. Jo crec que se n'han passat perquè, més que res perquè potser tenen sentit els IXCs, però l'enunciat no ens parla d'IXCs. Per tant, si l'enunciat no ens parla explícitament, les podem posar però justificant-ho. Jo considero que una multa obligatòriament la posa un guàrdia, no la posa el que passa pel carrer. Una entitat pot tindre guàrdies, pot tindre la responsabilitat d'identitat i la d'assistència. Clar, com en aquest cas d'ací. Eixa realment vol dir, per exemple, si la data fora obligatòria, que hauria de ser obligatòria, així li posaríem el redolinet a la data. Doncs eixa realment vol dir el redolinet al guàrdia. Si tinguérem una multa, és obligatori que tingui una data, redolinet, una multa és obligatòria que tingui un guàrdia, la E. Esta també, així també hi hauria d'haver una E, però si posem la IDE ja té la E, no anem a posar les dues coses. Correcte, doncs això no entenc jo, si tenen la IDE, l'identificació perquè tenen a veure, eixa IDE vol dir que una multa s'identifica per el número de la multa i la demarcació.
Esta multa d'ací, aquesta multa és la 4 de la demarcació sud o la 4 de la demarcació nord, aquesta idea vol dir això. Les es es posen respecte a una relació, igual que les idees. Aquesta idea respecte a aquesta relació, esta és respecte a aquesta relació, esta és respecte a aquesta relació. Això vol dir que aquesta multa s'identifica per el número de la multa més el codi de la demarcació, perquè podran haver 4 multes número 2. La multa número 2 de la sud, esta vol dir que una multa obligatòriament li has de posar el guàrdia. Esta vol dir que una multa obligatòriament li has de posar el vehicle. I obligatòriament una multa ha de tindre una demarcació, però no es posa això perquè la vida ja ho té. D'acord? Tornem a esmorzar.